Les novetats del quadern del professor són les següents. A l'hora de fer un quadern de professor, han afegit un botó de color verd on hi ha un mes, on al clicar podem fer un quadern nou. En aquest cas serà el quadern de novetats. Clicam, aquí poden seleccionar el quadern, el curs i la matèria del quadern. Clicam Desa i ens apareixerà el nou quadern amb una sèrie d'emoticones. El primer emoticona serveix per editar el quadern, on podem canviar el nom, podem eliminar el quadern, podem canviar el curs o la matèria i podem cancel·lar l'edició. Següent emoticona serveix per traspassar. Si clicam, ens apareixerà la finestra de traspassar quadern a una altra persona, on podem seleccionar els membres del nostre claustre. O, si sabem el DNI d'una altra persona, d'un altre centre, també li podem traspassar. El següent botó és el botó de duplicar. Si clicam, duplicarem el quadern on podem incloure els alumnes i les notes i mantenir les comparticions. El següent botó o icona és el botó de compartició, on poden compartir el quadern amb un membre en format edició i amb un altre membre del claustre en format lectura. També podem afegir el professor de diferents agrupaments si els tenim creats. Un altre botó que apareix quan ja s'han introduït fulls és el botó d'exportar a full Excel. En aquest cas, és aquest símbol on ens passaria tota la informació d'aquest quadern a un full Excel.